papers al conflicte són els contenidors cremant. Partits, empresaris i els seus mitjans de desinformació es dediquen a criminalitzar la protesta des del privilegi de no haver necessitat mai sortir als carrers per defensar els drets més bàsics. Mentre els joves amb caputxa obren 15 titulars, les desenes de desnonaments setmanals, la brutalitat policial als carrers, els múltiples casos de violència masclista o els abusos racistes no són totalment invisibilitzats i queden impunes. Ens declaren la guerra i després els sorprèn que rebin una resposta. L'acte de la patronal fa uns dies era una declaració d'intencions. Aquesta és la nostra declaració d'intencions.